Sara. Qui és Sara? Sara és una noia atrevida que ha decidit canviar-se de ciutat. I avui va passejant pels nous carrers. No, va de compres. Sara té fred. Té molt de fred. També es triarà unes bones sabates per passar un bon hivern. És senzilla i presumida, però quan cal, també li agrada anar distingida i elegant. Farà bones amigues, sortirà amb elles a fer el cafè. No, millor, tindrà la seva primera aventura. La primera cita, en un restaurant romàntic. Sara? No, Sílvia. Sílvia és una noia...